Moltes gràcies, senyor president. Dile, senyor César, que, bueno, Jiménez, senyor Jiménez, i a tota la gent, a tots els companys i companyes de Podem, que sí, que anem a acceptar-los aquesta proposta, perquè estem en línies generals molt d'acord amb el que vostè ha expressat així. Este govern es va plantejar com a primer pas revertir totalment les retallades que havia fet el Partit Popular. Pensem que les han revertit pràcticament totes, sobretot aquelles que tenen incidència directa amb els xiquets, però és veritat que sempre en el tema del professorat i que vostè està parlant, doncs possiblement anem una mica més lents i per tant és molt important que vostè es preocupi, que vostès es preocupen d'aquestes coses. Dir-li que doncs, una de les coses que faltaven per a revertir totalment les retallades que vostè ha explicat, com és la recuperació del tutor generalista, sap que és una cosa que ja està en marxa, però està molt bé que vostè ho hagi plantejat. Vostè està parlant també de la dignitat dels interins, no? I evidentment, clar, nosaltres opinem, i vostè també ho posa en la resolució, que si no es canvia l'accés al funcionariat en el cas dels interins, sempre tindrem aquesta dificultat, no? Per tant, pensem que evidentment que això és una cosa que ho ha de fer el govern central, pensem que ahir hem d'estar units tots els partits del Botànic i que es pot aconseguir, i dir-li també que quan vostè parla de la precarietat dels docents i en el cas dels interins, en alguns casos és totalment cert, però nosaltres creguem també, vostè no ho ha dit, però jo penso que és important dir-ho, que des del govern del Botànic pensem que la millor manera de revertir la precarietat és crear la màxima estabilitat en els docents del País Valencià. I per això es van convocar oposicions, per a poder estabilitzar a milers de docents del País Valencià que tinguin més drets i que aquests drets facin que si algun dia, d'ací més de 8 anys, tornar a la dreta, anar al País Valencià, puguen defensar-se amb la seva estabilitat contra els atacs directes amb el ganivet a la boca que feia el Partit Popular, sobretot contra els interins, perquè eren els que menys podien defensar-se per la seva situació. D'altra banda, estem d'acord amb tota la resta que planteja, i lo del pla marxa del valencià evidentment no pot ser menys, i entenem la seva proposta, i evidentment, clar, els ritmes no són els mateixos. Nosaltres la reducció de ràtios o en la implementació d'escoletes de 0 a 3 anys, doncs estem caminant amb els diners que tenim. Ahí sí que és un problema de pressupost. I mentre puguem, i anem a augmentar, i de fet ho estem fent, augmentant any i any. Entenc que la visió no és exactament la mateixa quan estàs dins del govern que quan estàs fora, però de tota manera, així l'important és que els tres partits estem d'acord per avançar durant molts anys en el futur de l'educació pública al País Valencià i també la dignificació del personal docent. Estem d'acord i anem a implementar-ho en quan sigui possible. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Nadal.